vull agrair-li a la consellera que hem tingut una reunió que volíem al llarg d'esta setmana mantenir, hem estat parlant de diversos temes. El tema fonamental és com fer front a la situació de la Comunitat Valenciana i de la ciutat de València, que està en una situació molt complicada i que hem de fer front d'una manera clara. M'ha explicat tota la sèrie de mesures que es van prendre, hem estat parlant de les mesures que s'ha demanat també al TSJ, en el sentit de tancar d'1 a 6 la ciutat, probablement, perquè ja m'ha dit que això es farà amb uns criteris objectius, però, per desgràcia, València reuneix totes les condicions per a caure dintre d'estes, perquè en aquests moments tenim unes taxes molt elevades. Hem arribat a un acord en aquest sentit, o sigui, em semblen unes mesures molt raonables i crec que són imprescindibles. I després hem estat parlant també del tema del món de les falles. A veure, nosaltres havíem demanat que hi haguera uns protocols que es plantejaren. En aquests moments, evidentment, i ella m'ho ha comentat i jo comparteix totalment, estem en una situació en què és molt difícil fer protocols. Entonces jo li he fet una proposta que ella en principi ha dit que l'anava a estudiar i que li semblava bé, i és de fer un protocol, per dir-ho així, flexible, o diguem-ho d'una altra manera, condicionat al nivell en el qual estiga la ciutat, les ciutats. Què vol dir això? Que si estem en un nivell d'afectació 2, es faci un protocol per a 2, i si estem en un nivell d'afectació 20, tinguem una sèrie de coses. Que això es pot traduir que hi hagi determinats actes, si estem a un nivell baix, dintre 2 mesos, o que no es puguen fer determinats actes en un moment determinat, encara que les falles com a tals es puguen cremar, es puguen plantar, etc. A mi me sembla que és una possibilitat que en aquests moments, jo evidentment voldria que en setembre les coses estiguen molt bé, però no ni jo ni ningú tenim aquesta garantia. Entonces l'aposta per fer uns protocols en funció del nivell, o sigui, amb 2 o 3 possibilitats, pense que és una aposta que podria donar garanties al món faller per a organitzar-se en totes les possibilitats i podria donar-nos garanties a nosaltres de que les falles es faran amb garanties, diguem, sanitàries adequades. Crec que és un plantejament que li ha semblat correcte i és un plantejament que a mi me sembla que pot funcionar.